Mathematics, Science and Statistics to ensure that the future of internet is free of bullshit. It is necessary to recover strategies such as the art of skepticism and critical thinking. For this purpose, Cal will talk in this session with Pablo Aragón, who is a research scientist on knowledge integrity at the Wikimedia Foundation, and Luce Prignano, researcher at Universitat de Barcelona and expert in data science against disinformation with the Data Politic Project. Thank you all for being here. So, we are going to start with some questions to Carl Burston. Internet i les xarxes socials han canviat la manera com ens comuniquem, en certa manera. I a veure, abans de l'era d'internet, la informació era un negoci i un servei públic alhora. Ara, quan volem informar-nos, ens basem en plataformes que ens venen publicitat i venen les nostres dades. Així doncs, com ha canviat això, el tipus d'informació que rebem i la forma com la rebem? Com podem garantir una formació exacta i una informació com a servei públic i que respecta els drets humans? Gran pregunta. Em sentiu bé? Perfecte. Crec que hi ha un canvi enorme. Sovint, quan pensem de la desinformació, clar, culpem les xarxes socials. En certa manera és normal, perquè les xarxes socials han portat un canvi enorme. Però també és important un altre canvi, i és l'arribada de la publicitat basada en el clic. Teníem una publicitat basada en subscripcions, que depèn de quantes subscripcions venen, a una publicitat que basa en els clics. I quan vens subscripcions, vens una relació a llarg termini, una subscripció a un diari que et donarà el millor contingut a llarg termini. Quan fas una cosa que es basa en clics, ara no estableixes una relació a llarg termini, sinó que hi ha articles individuals que competeixen cara a cara. Trec el mòbil i hi ha una història sobre la guerra a Ucraïna. La vull llegir, però clar, després veig que hi ha un famós amb una parella nova i dic, i després hi ha set gats que s'assemblen a set princeses de Disney. I clar, en lloc de fer una cosa útil, resulta que no tinc informació errònia, però bullshit, tonteries que em fan perdre l'atenció, perdre l'atenció de les coses que importen. I les xarxes socials fan això. Al New York Times, per exemple, pots tenir un titular sobre el món. I la veritat pura i dura avui no basta. Si algú escriu una cosa exagerada, per exemple, això ens apassiona més. Si fem clic en aquella notícia exagerada, la gent està més interessada ara en els titulars exagerats, les històries aquestes increïbles. I els algoritmes a les xarxes socials aprenen el que ens agrada veure, i nosaltres també. Per exemple, sabem que si fem unes publicacions més extremistes tenim més respostes, i els algoritmes igual, Facebook, Twitter, qualsevol algoritme, doncs aprèn la informació que genera clics. I tota l'estructura del nostre sistema de comunicació, que és molt diferent del que teníem fa 50 anys, ara està dissenyat per fer que la gent estigui implicada per vendre publicitat. I no hi ha motiu per creure que això porti a una informació més exacta, una informació que ajudi a la gent a fer decisions sostenibles, una informació que promogui una democràcia informada o aquestes coses. I aquest és el canvi fonamental que tenim ara. Crec que podem infravalorar, o és difícil infravalorar, el paper de la publicitat sostenida en
clics i que es basa en el model econòmic. Quines són les alternatives per proporcionar fonts d'informació a internet? I moltes coses han canviat. Abans ens connectaven amb un nombre limitat de persones, parlaven amb un nombre limitat de persones, i ara podem interactuar fàcilment i de pressa amb milions de persones. Antigament teníem poca informació, ara en tenim potser massa. Estem preparats per rebre aquesta quantitat d'informació i establir totes aquestes connexions amb milions de persones? Com ens podem organitzar? Com podem fer front a tot això perquè no ja ens desestabilitzi? Això és fascinant. I aquestes són les principals preguntes, les preguntes centrals que Pablo me les ha suggerit abans. Són preguntes molt importants per comprendre com ens podem adaptar a aquesta societat que funcioni bé a l'edat de la informació. Som éssers humans. Busquem informació, hem evolucionat per anar a la cerca d'informació sobre el món, per utilitzar-la i comprendre els patrons del món per prendre decisions. Per exemple, cada vegada que hi hagi un núvol així, plourà. Això pot ser un patró. Cada vegada que aquesta persona camina d'aquesta manera, ve i es posa furiós amb mi, etc. O sigui que anem a la cerca d'informació constantment, volem saber què passa al nostre entorn físic i encara més en els entorns socials. Estem dissenyats per buscar informació. Abans, clar, no hi havia prou informació, però ara hem creat un món on els nostres desitjos són satisfets. I, clar, volem sucre, calories per tot arreu, per exemple. El mateix succeeix amb la informació. Tenim aquest desig d'informació. Hem creat un món on ara estem inundats per la informació. I ara que tenim aquesta informació, ens fa el mateix que ens fa un excés de greix i de sucre als nostres cossos. Hem canviat la manera com abordem la informació. No sé quina és la resposta al que em preguntes, però haurem de canviar la manera com pensem, la manera com eduquem, i també hem de canviar les tecnologies que utilitzem. Ara el problema no és que no tenim massa informació, sinó que és classificar la informació que rebem. No podem processar tota la informació que rebem. Com escollim quina informació, a quina informació prestem atenció? I les xarxes socials poden ser una resposta. Les coses passen massa despressa, informació, hi ha massa informació, no es pot preparar tota la informació. A veure, podem tornar a quan teníem Yahoo, com el primer navegador. Després va venir Google i va dir, fem preparació d'informació mitjançant algoritmes. Després van venir les xarxes socials i va dir, preparem informació entre nosaltres, a veure què escull la gent. Però no ens hem format, com ha dit tots, professionals individualment, ni tenim incentius per proporcionar la veritat. Tenim incentius, per exemple, per dir quin som, a què pertanyem. A veure, a mi m'encanta Donald Trump, no m'agrada, I llavors jo llançaré històries que no crec perquè allò indiquen que a mi m'agrada Donald Trump i pertanyo en aquest grup. Preparo informació per a altres persones, però això no funciona tan bé com pensàvem, perquè l'objectiu principal no necessàriament és informar-nos sobre allò de què estem parlant, sinó simplement indicar que formem part d'un grup. I hi ha tots aquests canvis ara que han tingut lloc i també amb cert abast i a certa escala. Fa uns segles ens comunicàvem només amb 100 persones, vivíem en una ciutat, podíem escriure, comunicar-nos amb 1.000 persones. Aquest matí em llevo pel matí i tinc un munt de seguidors a Twitter. Dic una bajanada al matí i al migdia hi ha un munt de seguidors. I això no ha succeït abans, a cap moment de la història. I ara hi ha molta gent que està fent això. Que faig jo. Què passa quan la informació es mou sense límits, amb tanta velocitat i arriba a tantes persones? No ho sé, perquè no ha succeït mai abans. I això és el que tu dius. Com responem a això? Doncs jo crec que necessitem investigar
sobre com ha succeït tot això, hem de tenir plataformes també que intentin fer el correcte contra que estiguin motivades per clics. No tinc la resposta a aquestes preguntes. Jo el que he fet és analitzar-les i a la Universitat de Washington hem vist fa 3 anys el Centre del Públic Informat, vam portar investigadors de totes les àrees, de dret, de psicologia, ciència informàtica, comunicació, biologia, antropologia, sociologia, i hem intentat comprendre aquests canvis profunds en la manera com interactuen els éssers humans. Què estan fent aquests canvis a les persones? Quins problemes ens estan creant? Quines són les possibles solucions? I ens trobem en una situació que és una disciplina de la crisi. No podem esperar a investigar. Si esperem 30 anys per fer alguna cosa, clar, tindrem molta informació errònia i no funcionaran bé les democràcies, no podrem afrontar les pandèmies, el canvi climàtic, l'extinció. Hem d'actuar ara i no tenim cap teoria, perquè no comprenem aquest paper que hem creat en els darrers 30 anys. I això ens posa en una situació que dona molta por, que és un repte, però hem d'estar a l'alçada, hem d'actuar. Sí, sí. Això és... Bueno, jo podria parlar durant hores, però no ho faré. Com a biòleg utilitzes aquesta metàfora d'una manada d'aus i com podem respondre de manera col·lectiva. Com podem aplicar això al comportament humà i al món digital? Bé, jo sóc biòleg, com has dit. Vaig començar estudiant com es comuniquen els animals, no? I després vaig pensar en com, a veure, com es difonen les malalties, també com es difon la informació, com es difon la informació errònia, les xarxes. Per això, com a biòleg, treballo en això. És una analogia és una metàfora dels animals. Aquestes manades o estols d'ocells, no hi ha un comandant que digui que tothom em segueixi, sinó que els estols decideixen conjuntament on volen anar. De sobte, per exemple, hi ha 1.000 abelles que decideixen on crearan la seva peu rusc. I jo he estudiat tot això, hi ha un estudi actiu i apassionant sobre tot això per comprendre com es circula la informació. Per exemple, els peixos fascinants. Tenim, per exemple, un banc de peixos i podem dir aquest té por, aquest no, aquest banc de peixos... Per exemple, comença a desfer-se o fa com una explosió perquè té por. I aquest no té por. I si jo me n'acosto, m'ignorarà. El mateix es pot traslladar a la por de les mentides. La por, per exemple, d'un banc de peixos es basa en la velocitat i la posició dels peixos en relació els uns amb els altres. I per tant, la por col·lectiva, el comportament col·lectiu, la decisió col·lectiva no radica, no rau en cada individu, sinó en les relacions entre els individus. I això és un concepte clau que hem de tenir en compte. Abans de venir aquí, un col·lega em deia que la interacció és el nou àtom. Quan estudiem els sistemes complexes, diu ell que l'àtom abans era com la nostra substància elemental, l'organisme fonamental, i ara la interacció és allò fonamental, el que intentem estudiar. I sembla cert quan pensem en com circula la informació per les xarxes. No és qui són les persones, quines són les connexions, sinó que són les regles de les connexions. Com tenen lloc els canvis, com viatja la informació, determina quines noves connexions s'estableixen. I tot aquest canvi dinàmic
té com a resultat el comportament de la xarxa. I una de les lliçons aterradores dels animals és que les decisions col·lectives que prenen els animals depenen molt de la mida del grup d'animals. Per exemple, un banc de peixos que pren bones decisions col·lectives, si li canviem la mida, llavors ja no podrà prendre bones decisions. El mateix succeeix amb un estol d'ocells, amb abelles, amb formigues. I el que hem fet amb els éssers humans no és duplicar la mida, però sí augmentar la mida de 10 a 1.000, a 10.000, i de sobte 5.000 milions de persones interconnectades a internet. Això és mala idea. En 24 hores, una persona que llença un anunci es troba amb milions de clics. I la capacitat dels éssers humans per prendre decisions col·lectives està evolucionant. I després això porta, o es pot veure amenaçat per noves escales, per agregar la manera com es comuniquen les persones i com comparteixen la informació per prendre decisions. Així que ens trobem a un lloc, en territori desconegut, i hem fet uns canvis en el nostre món, però no sabem com ens està afectant. I l'última paraula és que les plataformes us estan fent la situació més difícil perquè tenen totes les dades sobre el que estem fent nosaltres, no les comparteixen, i com investigadors des de fora no obtenim informació sobre què decideix la gent, com ho difumina. És com si, per exemple, volem solucionar el canvi climàtic i ExxonMobil és l'únic que té la solució. Clar, serà molt difícil. Podria, això és el bullshit, les bajanades, perquè a més no sabem què estan fent, quina informació depèn dels algoritmes. La informació que veiem depèn dels algoritmes, la que circula també. I clar, les plataformes no saben ben bé el que està passant tampoc amb la seva informació. Així que en les estructures actuals de les plataformes la situació és molt difícil, és molt aclaparador. I a més, això ho hem de solucionar ràpidament. Hem de veure com són les plataformes per poder-les estudiar i per poder-les fer que floreixin les persones. Els individus han de poder accedir a la informació i als drets, a la dignitat, en lloc de permetre que les plataformes només venguin publicitat. He parlat més del que hauria, i molt ràpid. Gràcies. Arribats a aquest punt, escoltarem ara els altres panelistes, el Pablo i la Luce. Hem sentit a parlar sobre el poder de les plataformes i com no comparteixen aquestes dades, però en primer lloc m'agradaria preguntar-vos als dos com això que el professor Bergstrom ens ha aplicat, com s'aplica en els vostres àmbits de recerca, a la Fundació Wikimedia i en l'àmbit polític. Jo primera? Molt bé. En primer lloc, jo vinc del camp dels sistemes complexes, sóc física, i la nostra perspectiva en aquest sentit és un plantejament sistèmic, perquè veiem la informació i els sistemes d'informació com ecosistemes, i la metàfora dels estols és una cosa que ens agrada molt. Sí, sí, de fet, nosaltres ens n'hem apropiat o l'hem agafat prestada en el camp de la biologia. Sí, fins i tot encara que no estigui relacionat directament amb estudis de la comunicació de la informació, és una cosa que és una metàfora molt present en el camp dels sistemes complexos. La informació i la comunicació són fenòmens complexos i nosaltres abordem l'estudi d'aquest tipus de temes des d'aquesta perspectiva, en tant que ens mirem en el sistema del món, en les normes que el governen,
i mirem més o menys regles més o menys generals que ens puguin ajudar a entendre la fenomenologia d'un sentit més ampli. Centrar-nos en la informació equívoca o errònia, a vegades em sento una mica incòmode també parlar-ne així, perquè se centra en molt concretament en una cosa que dins de la nostra disciplina s'ha convertit, no sé, en elaboració de polítiques o recerca que serveixi per recomanacions de cara a les autoritats públiques o pel govern, més que no pas centrant-se en un sentit més ampli i d'entendre el que ens està passant a nosaltres com a societat, tant els aspectes positius com els negatius. I aquesta és la nostra principal perspectiva. Pablo? Sí, tot el que has dit realment és molt inspirador, sobretot el que comentes com adaptes models inspirats en la natura per aplicar-ho a fenòmens aplicats als col·lectius. Jo sóc un, com a informàtic i com a científic expert en computació, mirem d'aplicar-ho tot això. I en biòleg, una física, no miraré d'ocupar els vostres espais, perquè sovint és el que fem des de les ciències computacionals. Però... I jo, sobretot, parlaré més del que comentaves dels clics. Jo treballo a la Fundació Wikimedia i un dels aspectes diferencials de la Wikimedia, en comparació amb les grans empreses tecnològiques, és el nostre model, finançat sobretot per donants privats i petits donants, i això és molt diferent als models que el Carl comentava i que sobretot es basen en vendre anuncis. I estic totalment d'acord que es va canviar enormement a internet en el moment en què vam començar a monetitzar l'activitat a través de clics. És a dir, que amb aquest model el que busca és optimitzar aquest comportament a l'hora de clicar, i em sembla que quan es parlava d'això precisament, quan es deia que la informació equívoca s'està convertint en una part capdalt perquè té una vocació econòmica, és a dir, té sentit per ells perquè ajuda aquests models. I crec que en una entrevista amb un dels principals desenvolupadors de Meta, que treballava amb sistemes de recomanació i com miren de combatre la informació errònia des de la perspectiva de sistemes de recomanació, i crec que els sistemes de recomanació són importants. Tu parlaves que hi ha una sobrecàrrega d'informació, doncs una manera possible de mitigar aquesta sobrecàrrega seria desplegar aquests sistemes de recomanació. Ara bé, aquests recomanadors acaben havent de complir amb aquest imperatiu, és a dir, més clics. I si bé ell reconeixia que estan mirant de desplegar característiques a partir de principis que mirin d'atenuar aquesta informació errònia, al final acaben de sotmetre's a aquesta base capitalista. I això és una cosa que no tenim a Wikimedia. Com que no hem de complir aquest imperatiu, podem centrar-nos en altres aspectes. En el principi, per exemple, que tinguin polítiques que dissenyen i que evolucionen amb el temps per part de la pròpia comunitat, amb la qual cosa no hi ha més necessitat de vendre anuncis o de generar més clics. Jo diria que això és la base del problema. Parlem de plataformes i de regulació. Hem tingut abans un debat molt interessant en aquest sentit, i si apliquem això a la informació equívoca, el professor Bergström senyala algunes accions que es podrien emprendre sobre una regulació adequada, un bon seguiment i donant a la gent més control de les dades. Per exemple, a Europa tenim a partir de 2023 una pràctica que busca l'autoregulació de les plataformes. Creus que n'hi haurà prou? Jo crec que demanar-li a Facebook que... A veure, l'autoregulació en soc molt escèptic. Demanar-li a Facebook, i de fet tu mateix ho comentaves, al Facebook combatre la informació errònia,
és com demanar-li a ExxonMobil que lluiti per tenir uns cotxes més eficients. Sí, sembla una bona idea, però al final acabarà que acabin perdent, suposarà que acabin perdent diners. Per tant, els Estats Units, de fet, tenen un deure fiduciari de fer tants diners com sigui possible. I l'únic motiu pel que poden lluitar contra aquesta informació errònia és perquè tenen por que se les legislin contra seva si les coses van mal dades. Però hi hauria moltes coses que voldria veure, però si n'haig de dir només una, que crec que podria servir molt i que potser s'esteu més avançats aquí a Europa que als Estats Units, doncs voldria que els usuaris individuals tinguessin més control sobre la informació que reben. I una forma ben senzilla en com es podria fer, i és una cosa que als Estats Units entraria molt dins de la Comissió Federal de Comerç, perquè tenim una història de on interferir amb empreses quan hi ha una simetria d'informació que afavoreixi a la gran empresa respecte a l'usuari. Ho hem vist en el cas de Facebook, per exemple. Facebook té un algoritme, Twitter també, tenen aquests algoritmes on determinen la informació que veus. Fins i tot Google també ho té. El seu algoritme determina la informació que veiem. I no crec que haguem de necessàriament de desmuntar aquestes empreses o tenir una censura externa. No crec que hi hagi algú de l'empresa o del govern que sempre ho encerti, que ho faci bé. Però sí que una cosa que podríem fer seria donar-li més opcions a la gent. Sí, Facebook s'encarrega de gestionar Facebook, però tu t'encarregues de veure quin és l'algoritme que determina el teu feed, el que t'entra. Potser és el de Facebook, però tan bon punt, si això ho converteixes en un requisit i dius molt bé, no us desmuntarem com a empresa, però hem de fer que la gent fàcilment pugui optar per un algoritme diferent. Llavors, qui entrarà ràpidament? Doncs Google, Amazon i la resta de competidors hi entraran aquí i proporcionaran alternatives, algoritmes alternatius per al que reps. I llavors la comunitat del programari, tindrem algoritmes oberts, podrem veure què fa la gent i potser també hi haurà empreses privades que diguin, mira, doncs tinc aquesta empresa emergent amb aquest algoritme que et donen, fan que el teu feed sigui més interessant, amb $5 al mes. Però bé, agafar aquestes plataformes i no, potser caldrà fer-ho més abans o més tard, però agafar aquestes plataformes i dir, mira, podeu conservar la plataforma, sou un servei de comunicació, el que sigui, però el que no podeu fer és obligar la gent a acceptar la informació que els vostres algoritmes dicten i que trien el que la gent veu. Això acaba tenint un efecte molt perniciós sobre la societat. I a nivell de societat és aprofitar-se de la persona a nivell individual. I de fet, tenim molts precedents als Estats Units en aquest sentit, i jo diria que encara més ferms en aquesta direcció també. Jo diria que aquest és un punt molt interessant perquè al cap i a la fi és el que busquem. Busquem alguna mena de solució, alguna mena de sortida a aquest embolic. Però el problema, i reprenent el que el Pablo i el professor Bergström deien abans, és que no ens estem trobant amb una cosa que sigui causa d'una persona, sinó que hi ha tres aspectes. D'una banda, tenim el problema del model econòmic. Els beneficis en funció dels anuncis i dels clics. Llavors, l'estructura del mercat, que és pràcticament monopolística. Si no és Facebook, és Twitter, i llavors hi ha algunes altres empreses molt potents que estan sorgint i tenen una gran quantitat d'usuaris i sovint no, la Wikipedia, per exemple, és tan important per nosaltres, però durant el dia, quan acaba el dia, el temps que s'hi ha dedicat no és comparable. La quantitat de temps que hem dedicat, com dic, no és tanta en comparació amb les altres. I finalment hi ha la part del govern o la governança. Qui decideix com ha de funcionar la plataforma? Qui té el poder per decidir-ho? I és molt difícil plantejar-se una solució del problema
si només es tracta un dels aspectes. És complicat perquè al final s'acaba amb una espècie de contradicció del tipus que tu abans ens comentaves. No pots demanar-li a qui està traient un benefici que faci una cosa que vagi en contra dels seus propis interessos, i no li pots demanar a algú que faci alguna cosa que simplement, no sé, sovint estem buscant alguna cosa que ens serveixi d'entreteniment, no? Que estem cansats i ara diuen, no, has d'optar per aquests continguts. No funciona. Clar, és que és molt important, no? Si m'ho permets, passant una espècie de conversa. La gent vol les xarxes socials. I sí, les xarxes socials fan coses dolentes, però és que la gent vol xarxes socials. I cal trobar maneres per fer que la gent pugui recórrer a les xarxes socials sense destruir la informació. Clar, crec que hem de considerar el problema des d'una perspectiva més global i suposo que hi ha accions que podem dur a terme. Imaginem que considerem la informació com un bé públic. Llavors, les plataformes també s'haurien de considerar com a tal perquè són la infraestructura que ens aporta aquest tipus de necessitat, que ens aporta una cosa que necessitem. Aquí és informació, però a vegades també és lleure, entreteniment. No és possible separar aquests dos aspectes. Per tant, podem mirar de construir alternatives. Potser decidim, per exemple, aquí és un bon exemple, que mira de complir una funció concreta, o la Viquipèdia també compleix una altra funció molt concreta. No són generalistes, però tot i així hi ha un desequilibri. Però què passa quan mirem de negociar alguna cosa? Sabem que encara que sigui una petita part d'usuaris que deixin una plataforma, això pot, el dany que puguin, el perjudici que puguin causar a la plataforma no és tant, però per tenir accions generades per la comunitat, primer et cal la comunitat. I tornem al punt de partida, no? Perquè per tal de tenir comunitat et cal confiança. I la confiança es veu atacada constantment. No ens en refiem dels altres, no ens en refiem de l'autoritat ni dels periodistes. Hi ha exemples de coses que s'estan fent bé i que més o menys funcionen, però sempre són limitats. I al final el problema és que potser ens estem centrant molt en la qüestió de la informació equívoca, i això, clar, és molt fàcil de conceptualitzar, no? Informació equívoca o errònia, aquests dos elements, i llavors es poden mirar d'equilibrar i dir, molt bé, si traiem la part equívoca de la informació, ens queda la informació i aquesta és la solució, no? Que fàcil. Però això és un miratge, realment no funciona així. No es pot resoldre aquesta qüestió tan complexa, cultural i social, que estem vivint avui dia, només tractant una cosa que aparentment és senzilla, però que al final està tan relacionada, tan interrelacionada amb tota la resta, que cal fer més estudis, analitzar-ho més, amb una visió més àmplia per mirar d'entendre el que està passant, amb una perspectiva que no se centri únicament en l'empoderament de la persona, sinó tenir tota una perspectiva que busqui entendre tot l'ecosistema informatiu. Perquè si no, crec jo, sí, podem experimentar amb coses que siguin útils i que siguin interessants, però són petites passes i assolint alguna cosa, però perdent alguna cosa i quedem atrapats en aquesta situació i que no té una solució fàcil. Agafaré fragments de la darrera intervenció, aquesta idea de la comunitat, la governança i la recerca. Perquè ja que estim al Decidim Fest, una història breu sobre el Decidim. La primera vegada que es va crear Decidim Barcelona, es va debatre si havia de ser un procés participatiu a Barcelona, amb milers de propostes i, evidentment, amb la base que no se'ls podien incorporar totes. Per tant, calia desenvolupar alguns criteris per arranjar les propostes d'una manera que quedessin repartides. I es va parlar de quin seria el millor algoritme per fer-ho, per ordenar-ho.
I érem conscients que hi havia altres plataformes semblants que separava segons la popularitat, i això era només el preferencial. Per tant, les populars acabaven sent més populars perquè tenien més visibilitat. Per tant, no era el millor plantejament. Un altre plantejament diferent, que era intentar posar al capdavant les noves perquè potser necessitava més impuls que les que ja tenien, però també hi havia un cert biaix aquí. I jo vaig treballar en aquesta plataforma amb peticions, amb determinats dies on la gent hi anava i llavors creixien molt ràpidament i es feien més visibles. Es va parlar a HitGaha, per exemple, sobre com tractar-ho i dins de Decidim, però no es va resoldre. I la decisió final va ser fem-ho a l'atzar, i segueix sent el criteri que tenim a Decidim. És un exemple sobre com una comunitat es poden prendre decisions i fins i tot encara que suposi una qüestió, una pregunta, es mira desincentivar els biaixos que podrien haver-se implicat en un procés participatiu. A poder ser, per tenir un plantejament òptim i escèptic, potser millor que aleatori, ens cal la recerca. I ens cal veure com podem utilitzar aquestes plataformes no per prendre decisions, sinó per experimentar i per tenir proves, per tenir evidències, per veure com podem prendre bones decisions com a comunitat. I puc parlar de Decidim i n'hem parlat d'altres de plataformes, però les grans tecnològiques són resultats d'una enorme experimentació. Alguns experiments, com per exemple el que va fer Facebook posant missatges que semblaven més negatius, fins i tot van arribar a afectar la salut mental dels participants. No és el tipus d'experiments que busquem, però sí que caldria disposar d'escenaris, d'entorns de control, per poder experimentar a partir de principis ètics i a partir de les conclusions arribar a veure com es poden prendre les decisions. Perquè si no, o bé incorporem la comunitat en la governança, però ho hem de fer amb evidències, perquè si no és difícil disposar d'artefactes que ens permetin crear entorns segurs per a la informació o per a la participació política. Dins de sí, ens cal governança i ens cal recerca o estudis que ens ajudin a triar el model de governança. Molt bé, doncs obrirem ara el torn de preguntes i comentaris de la gent. Ara esteu tots a l'ombra ja. Segur que tots podeu plantejar preguntes. Hello. Okay. Hola, la meva pregunta era més aviat de caràcter hipotètic, perquè moltes d'aquestes coses són noves, però sí que tenim alguns precedents. Alguns dels precedents que em venen al cap són les polítiques de cookies, de galetes, de la llei de protecció de dades que va col·locar la Unió Europea i que mira de controlar la informació que compartim i que no compartim amb les empreses. I jo crec que s'ha implementat, però potser no ha tingut molt d'èxit, i que és menys complexa que gestionar un algoritme. No sé si quina opinió us mereix, per exemple, el nou projecte de llei que tu comentaves i que tindrà lloc el 2023 a la Unió Europea, i si això ho afectarà. Crec que la transparència, els algoritmes hi ha de ser, però no sé com, de quina manera. Em sembla que ningú no ho sap. Però m'agradaria saber què en penseu, perquè vosaltres sou experts, els tres. Em sembla una molt bona pregunta. I quan parles de la llei de protecció de dades, crec que és important tenir en compte que això són marcs generals que no tenen en compte la diversitat d'ecosistemes i de realitats a internet. Parles de la normativa actual, i ho sé, per exemple, l'equip de polítiques de la Fundació Wikimedia, però també hi ha una llei que afectarà a la normativa sobre continguts i que porta valors positius en quant a transparència, en quant a rendició de comptes, sobre com apareix la informació en aquestes plataformes. L'esborrany, ara com ara, se centra en plataformes que estan plenament mediades per algoritmes. Plataformes com la Wikipedia o bé
algunes que estan gestionades per la comunitat o aquelles que preparen els voluntaris, com ara Reddit, per exemple, o Decidim, pot ser més difícil perquè aplicaran alguns principis d'automatització pel que fa a dates molt concretes per la retirada d'informació o directives que venen des de dalt sobre com gestionar-la i que potser entra en conflicte amb aquests plantejaments de comunitat. Estic d'acord, que és difícil aplicar aquests marcs en sistemes tan complexos i que és important diferenciar segons la plataforma i els models econòmics que suposen o la presa de decisions a partir de les comunitats o la presa de decisions a partir d'algoritmes. Això s'hauria de tenir en compte. Sí, allà i després aquella. Moltes gràcies. Sempre m'ha sorprès que un algoritme personalitzable no s'hagi proposat. És una cosa que sempre m'ha sorprès, perquè crec que hi ha una necessitat. Jo no sóc un expert en xarxes socials, però sí que he vist aquestes plataformes i hi ha aquesta sensació de falta de control. I crec que no és una cosa que ningú vulgui veure. Però abans de ser transparent, la meva pregunta és, solucions com Mastodon, per exemple, o aquestes xarxes socials descentralitzades, formen part de la resposta o ens cal una xarxa completament fragmentada? És una solució viable abans de tenir un control de l'algoritme o no? Jo no sé, no ho conec prou. No sé si potser podríeu respondre vosaltres amb més detall, però jo no ho sé. Intentaré portar-hi alguna cosa. No sóc experta en Mastodon, però en general el problema és que quan tens Twitter es fa molt difícil aconseguir una migració a gran escala o una plataforma semblant. És una qüestió de preferències de la gent. Els nous usuaris que entren en la plataforma entren allà on hi ha la majoria de gent. I sí, pots fer-hi alguna cosa en tant que pots crear noves comunitats, potser més específiques o més temàtiques, amb gent que els utilitzi els dos, però sobretot l'altre. I mica en mica, doncs, no ho sabem, perquè és possible que una plataforma que l'utilitza una minoria, al final la gent realment acabi farta de les polítiques que posem de Twitter, ja que és la semblant, i llavors acabis tenint aquest canvi massiu. I si té lloc aquest canvi, llavors estic bastant segura que la diferència és clara i que en aquest cas és bona, perquè els algoritmes, el codi, no és privatiu, és obert, i per tant es té aquesta estructura descentralitzada. Hi ha molts avantatges en aquesta altra mena de plataformes. Ara bé, és una fluctuació. Són coses que poden passar o no? No ho sabem. Això és una cosa que ja s'ha tractat, però Michael Bernstein va fer aquesta piulada ahir on parlava d'aquestes qüestions i deia: estic d'acord amb els reptes de les plataformes centralitzades, però passar-les a les descentralitzades com a solució em sembla erroni. La qüestió és la governança. Més que si és centralitzat o descentralitzat, caldria pensar en la governança. I crec que això està molt ben pensat i una mica relaciona amb el que dèiem aquest matí. Sí, la descentralització pot aportar beneficis i se'ns poden ocórrer molts exemples on la descentralització aporta beneficis a les comunitats, sobretot hi ha realment un poder descentralitzat que forma part essencial de la democràcia, però també ens cal veure i pensar com és aquest procés de descentralització i com es governa. Una altra pregunta allà? Sí, gràcies. Penso que sobre el que fa la plataforma, les xarxes de desinformació i com a poder, jo en sóc una víctima com a persona, però també utilitzo a vegades aquestes armes.
Llavors, com podem deixar de ser una arma com a persones? Què podria fer jo? Sense saber a vegades si això és desinformació o informació errònia. Jo diria que... Això passa sovint amb les xarxes socials. Hi ha dos fenòmens quan pensem en la informació equívoca o la desinformació. D'una banda, la creació orgànica d'aquesta informació errònia per atzar. I llavors la edició intencionada d'aquesta mala informació. Sobretot aquesta banda, que ets víctima d'una banda, però que també et converteixes en una arma. Perquè quan estàs difonent informació que s'ha posat allà de manera intencionada, estic perdent el capital social que jo tinc per difondre, ni que sigui accidentalment, la desinformació que altres han transmès. I què es pot fer? Doncs sí, d'una banda, formar la gent. Hi ha una dita més que tenim en un programa que fem als instituts, diem, pensa més i comparteix menys. És una cosa que tots nosaltres podríem fer, reflexionar una mica més i potser compartir una mica menys per convertir-nos menys en armes, però tampoc no és que això sigui la solució definitiva. Cal que ens plantegem la pregunta, aquestes preguntes més profundes sobre com funcionen les xarxes socials i què tenen les xarxes socials que les converteixen o fan que siguin tan problemàtiques. Per exemple, hi ha uns estudis de Matt Jackson, un economista, que acaba de publicar un article molt interessant, no perquè doni cap resposta definitiva, sinó parla de models teòrics on prova amb determinats enfocaments on es veu que l'amplitud d'una xarxa social, és a dir, amb quantes persones puc compartir allò, i la profunditat, és a dir, quantes vegades compartirà aquest missatge, doncs aquestes dues coses com afecten a la propensitat a que es difongui una informació. I veient això es pot controlar la desinformació molt més. I la meva perspectiva general, després de reflexionar sobre això durant molts anys, ve a ser que hem de mirar de no imposar la censura, no dir-li a la gent el que ha de llegir. El geni de les xarxes socials ja ha sortit de l'ampolla, ja no el podem tornar a la làmpada. Però sí que el que podem fer és pensar en les estructures que tenen aquestes xarxes. I quan pensem en com algunes estructures poden ser millors o més sanes que d'altres, algunes estructures ens poden permetre aportar de manera productiva i positiva, i d'altres potser és més probable que ens converteixin en peons involuntaris de les coses, ja sigui venent anuncis per a Facebook o difonent informació equívoca per a Rússia. Jo diria que per a mi aquesta és una de les qüestions més fascinants i, de fet, una de les més urgents. I és com les estructures de les xarxes de comunicació afecten el tipus d'informació que s'hi difon. Gràcies. Una darrera pregunta. Moltes gràcies. Volia preguntar-vos sobre la qüestió de l'escala, perquè estem parlant de les xarxes socials i són enormes. Actuen a nivell global, tenen un elevat nivell de centralització de tot, en la infraestructura, en les dades, i des de decidim, hipotitzem sobre com podríem pensar en altres escales, escales més distribuïdes, però com ho podríem fer a escales més petites i com podríem crear les nostres pròpies normes per decidir el que és informació errònia i el que no ho és, o el que és contingut de veritat i el que no ho és, i com podem generar comunitats que puguin governar-se per si soles i que puguin governar aquests entorns. La nostra experiència decidim a Barcelona, amb 100.000 persones enregistrades a la plataforma i sense trolls. I perquè tenim en aquest sentit un procés deliberatiu molt ferm amb unes propostes que parteixen dels interessos dels ciutadans. No per mirar d'aprofitar al màxim el fet de difondre una bajanada. Per tant, em sembla que la qüestió de l'escala és molt important
per veure les solucions que podem aplicar, perquè si només mirem aquest model centralitzat de les grans xarxes, crec que les hauríem de tancar, perquè malbaraten molta energia, perquè privatitzen tot l'espai públic digital, i ens cal inventar alguna cosa nova, alguna cosa diferent amb la ciutadania i amb les autoritats. Sí. I pel que fa a l'escala, la meva reflexió s'ha anat canviant. Brandon Bono, professor a Yale, investigador en sistemes complexes, que n'ha pensat i ha reflexionat molt sobre això, i ara fa poc ha estudiat algunes de les comunitats de finals dels 90 amb taulons de discussió, amb fòrums de debat, i comparant amb si hi havia molts o pocs trolls i les polèmiques que s'hi despertaven. I una de les hipòtesis que manté és que té a veure amb l'escala, que les comunitats amb escales més petites són més capaces d'exercir de policies per elles mateixes, de controlar-se per elles mateixes, que la gent amb opinions extremes no acaben generant coalicions que afectin a tota la xarxa. I comença, per exemple, parlant dels seguidors de determinats esports o seguidors de hip-hop. I si un grup, per exemple, genera problemes en el grup de hip-hop, doncs es queden aïllats perquè estan separats. Per tant, hi ha aquesta qüestió de l'escala. I, de fet, tot just ho vaig començar a veure ara fa un mes, i per tant no hi diré més, simplement que simpatitzo amb el que t'hi dius i que sí, que tinc esperança en aquestes plataformes amb una escala més reduïda i descentralitzada. I parlem molt, sí, de les xarxes socials, però res de socials té el fet que jo torni a escriure una tonteria que algú altre ja ha escrit milions de vegades. Això és tecnologies de retransmissió. Les xarxes socials és jo parlant amb 100-200 persones com a molt. Per tant, hem de pensar què és el que volem, què vol la gent quan busca aquesta interacció social i què vol la gent quan el que volen és tecnologia que els permeti retransmetre missatge. Potser hi ha maneres de separar l'un de l'altre i fer-ho d'una manera que sigui útil i bo, perquè la gent no faci aquests missatges socials a través únicament d'una retransmissió de missatges. Voldria afegir alguna cosa. Tinc la sensació, quan dius aquest tipus de coses, és com si, a veure, aquest planeta està massa contaminat, deixem-lo, no? Està molt bé que existeixi Decidim, que existeixi la Wikimedia Fundació i la Wikipedia, etc. Però, tot i això, encara hi ha moltes persones que volen entreteniment. No estan en una petita comunitat, potser són experts en alguna cosa i han d'anar a l'altra punta del planeta. Al principi la gent no sap que confia en aquestes plataformes. Així doncs, la funció de la plataforma generalista és donar un servei, proporcionar un servei que no es pot substituir de manera fàcil en un altre entorn. És necessari, és bonic, i és important mantenir i millorar aquest tipus d'entorns, però és que no són el mateix, són dues coses totalment diferents. A veure, si estàs cansat després d'un dia de feina i has de desconnectar i vols anar a TikTok, no entraràs a decidir i començaràs a deliberar sobre un tema. No. Així que no podem dir deixem-les, perquè hi ha gent, tenen públic. Sí, pel que fa a aquesta pregunta d'escala, i em repetiré, necessitem més recerca per respondre a aquest tipus de pregunta. Gràcies als nostres col·legues Bru Aguiló i Frank Keller, obrirem un espai de recerca, decidim si sou investigadors i voleu fer recerca per millorar la democràcia, decidim, veniu a la comunitat, uniu-vos a nosaltres.
Doncs bé, hem d'acabar aquí. Moltes gràcies per les vostres idees, gràcies per escoltar-nos i per les vostres aportacions.